check, buy a jumbo jet. It wasn't easy, but nothing is. No. Hola a tots i benvinguts a un nou videotutorial. Estem en història contemporània de quart de l'ESO, en l'apartat número 8, en el tema número 8, que fa referència al període d'entreguerres. A continuació tractarem els dictadors de la primera meitat del segle XX, a saber Mussolini, Adolf Hitler i la figura de Josip Stalin des de la lluita pel poder dels anys 20 fins a la seva mort en 1953, ja que hem vist aquesta biografia amb anterioritat. Benito Mussolini, Predapio 1883, Giulino 1945, Itàlia, era de família humil i fou mestre de professió. Format en ambients socialistes i anarquistes, participà de revistes i setmanaris revolucionaris com ara l'Avanti o el Lluita de Classes. Destacà el seu antipacifisme durant la Gran Guerra i la seva intransigència quant a la neutralitat del seu país durant aquest conflicte. En qualsevol cas, el 23 de març de 1919 fundà els Fasci di Combattimento, un grup paramilitar que combatia els embats revolucionaris italians. Després, en les eleccions generals del novembre d'aquest mateix any, fracassa estrepitosament quant a resultats. No obstant això, en les eleccions de 1922 i amb el partit feixista ja creat, aconseguí 22 diputats i fou aleshores quan marxà cap a Roma acompanyat per 300.000 camises negres per mantindre la pau i l'ordre davant les vagues generals dels sindicats socialistes i anarquistes. En octubre de 1922 formà el seu primer govern i després de les eleccions de 1924, guanyades per aquest amb la violència exercida sobre l'oposició, instaurà la dictadura i el règim autoritari feixista. Des d'aquest moment, Mussolini escometé una doble tasca. D'una banda, el control de la política interior amb lleis ad hoc, és a dir, restriccions de llibertats i violència repressiva a favor del règim, i d'altra banda, iniciar una política expansionista i agressiva a nivell exterior amb invasions com la d'Abissínia a l'octubre de 1935 a l'Àfrica. A més, pactar amb Alemanya, en allò que coneixem com el Pacte d'Acer, i seguir les directrius nazis durant la Segona Guerra Mundial fins a la seva detenció i execució el 28 d'abril de 1945. Adolf Hitler, Braunau, Àustria, 1889, Berlín, Alemanya, 1945, fill d'un treballador de duanes, començà el seu periple polític amb la marxa amb 20 anys cap a Viena, en 1909, per entrar sense èxit a l'Acadèmia de Belles Arts d'aquesta ciutat. Quina paradoxa, veritat? Aquesta etapa resulta clau atès que configurà la seva mentalitat quant al nacionalisme pangermànic i el seu antisemitisme radical de la petita burgesia vienesa. En 1913 es traslladà a Munic i poc després s'enrolà en l'exèrcit, on durant la Gran Guerra rebé una bala que el ferí, motiu pel qual fou condecorat amb la Creu de Ferro com a reconeixement al seu valor. Tingué un primer contacte amb el Partit Obrer Alemany, el DAP, i ja el 1921 fou nomenat cap del refundat DAP, ja amb el nom de Partit Obrer Nacional Socialista Alemany, el partit nazi. Al 1923 intentà un cop d'estat a Munic, que fracassà, amb la qual cosa fou condemnat a un total de 5 anys de presó, moment on escrigué la primera part de la seva obra, Cimer al Mein Kampf. 8 mesos després de la condemna, Hitler visqué de la presó i el NSDAP, és a dir, el partit nazi, tornà a constituir-se al voltant de la figura del Führer i ja amb col·laboradors de la talla de Hitler, Rudolf Hess, Goering o Goebbels. La difusió de la ideologia nazi comença a expandir-se gràcies al talent oratori del propi Hitler o Goebbels i l'ús de grans mitjans que suggestionaven el públic. Estem parlant de concentracions de masses, desfilades militars, processons amb torxes que després seran emulades per Ku Klux Klan i d'altres manifestacions adornades amb una sòrdida simbologia. Darrerament, Hitler aconseguí ser nomenat canceller al gener de 1933 i des d'ací inicià, després de tancar el Parlament uns mesos més tard, la conquesta d'Europa que cristal·litzà des del 1939 fins al 1942-43
amb la presa de bona part del continent en clau ja de contesa mundial. Darrerament morí suïcidat, suposadament, el 30 d'abril de 1945 amb la seva companya Eva Braun, quan les tropes aliades avançaven irremeiablement. En darrera instància hem de parlar novament de Joseph Stalin, Gori, Geòrgia, 1878, Punxevo-Dasha, Rússia, 1953. És natural de la República Caucàsica de Geòrgia, ja sabem que tenia un accent molt particular quan parlava rus, era fill d'un matrimoni humil, un sabater i una bugadera, i la seva primera formació la cursà a l'escola parroquial de la seva Gori natal. S'uní al 1903 a la causa revolucionària de la mà de Lenin i participà activament i fidelment en els processos revolucionaris, cosa que li comportà l'ascens en el partit fins a ser nomenat secretari general en 1922. Després de la lluita pel poder mantinguda amb Trotsky i les teories a propòsit de la revolució permanent del socialisme al país, aquest darrer fou deportat a Sibèria i més tard exiliat a Mèxic i la figura de Stalin com a dictador fou incontestable. Per un costat, organitzà durant els anys 20 i 30 l'economia del país amb els famosos plans quinquennals que produïren per 5 anys l'agricultura i l'economia, també la indústria de la República. Per un altre costat, dues davant polítiques socials de caire cultural com l'alfabetització de la població o la millora de les condicions laborals i sanitàries. Així mateix, imposar el seu poder absolut i reprimir tota oposició amb els famosos processos de Moscou o purgues estalinistes entre 1936 i 1938 que acabaren amb tot tipus de contestació al règim. Instituir també els gulags, una mena de camps de concentració on els presoners, majoritàriament opositors al règim, se'ls obligava a treballar forçats i comandar l'URSS davant dels atacs nazis durant la Segona Guerra Mundial. En 1953 moria deixant l'URSS com a potència mundial i, com ja havíem comentat anteriorment, alternativa real al món occidental. Bé, fins així el nostre videotutorial d'avui. Espero que us hagi servit d'ajuda i ens veiem a classe. But nothing else.